Som de res en singular, tampoc de punts i a part, si encara tenim... Hola, sóc la Sara Roy i avui he vingut aquí a l'escola Ramon Castelltort d'Igualada per conèixer tots els nens i nenes i saber com mengen i què mengen. Veniu! I a la nostra escola la riquesa més gran és que són els pares i les mares que porten el projecte de cuina i menjador escolar. Són ells qui ho desenvolupen, són ells qui contracten el cuiner, qui contracten el personal, el monitor, la coordinadora, i per tant ells decideixen què volen pels seus fills i per les seves filles. Pampa va fer l'aposta en el seu moment de contractar ells mateixos tant els cuiners com els responsables de monitors, etcètera, etcètera. I això fa que sigui molt directe, no? A l'hora de cuinar, a l'hora de tractar els productes, i ho dones amb la qualitat que pertoca. Si encara tenim sort i alguna com ens hem deixat de veritat. Intentem de treballar amb el màxim de producte fresc, i si el màxim de producte que vingui de proveïdors autòctons, per exemple, el pollastre ens ve de cupons, tenim un hort ecològic que ens està servint tant fruita com verdura, la verdura és d'ells, però la fruita, com que aquí la noia no és una comarca fruitera, doncs ens ho porta d'altres contactes que tenen d'arreu del Principat. Està bo el menjar? Sí! Sí! Molt bé. Si la màgia de vestir ens portés a mitjanit, les estrelles que vam ser ahir. Si la lluna et pren el fi, tot l'amor que guardes dins, podem prometre'ns que som i serem aquí. Si la màgia de vestir ens portés a mitjanit, les estrelles que vam ser ahir. El menjador és una oportunitat educativa. I els nens aprenen d'aquest menjador. Jo sempre dic que quedar-te a dinar a l'escola és un plaer i aquell dia doncs, estàs convençut que menjaràs bé i probablement menjaràs coses que a casa no et fas i que t'enriquiran el dia.